I passem als successos. Agents de la Policia Nacional han detingut a Dénia dos individus per la seva presumpta implicació en el robatori milionari a la casa de Jundal on s'allotjava el futbolista italià Marco Verratti, un robatori que fregaria 3 milions d'euros. Segons ha publicat aquesta tarda Periódico de Ibiza, la detenció s'hauria produït al port esportiu Marina de Dénia, on els sospitosos s'haurien traslladat en barco després de cometre robatori en la matinada de diumenge, aprofitant que Verratti i la seva família havien sortit a sopar. Segons la denúncia, els lladres s'emportaren 10.000 euros en metàl·lic, joies i rellotges d'alta gamma.